Tanmateix hi veig tristó, més tristó que no pas ràbia, més frustració que no pas ira, més ganes de trobar una solució democràtica que no pas d'enquistar el conflicte. Malauradament, no tothom se sent així a l'estat espanyol. Hi ha hagut ràbia aquest any, hi ha hagut ira, hi ha hagut voluntat de venjança, hi ha crescut un populisme que atia els pitjors instints dels propis ciutadans. Tanmateix, en contra del que alguns diuen, no és dins del moviment independentista on ha succeït tot això, sinó entre els jutges que han condemnat a la presó preventiva els meus col·legues i amics, entre els policies que van arribar a Catalunya amb l'única voluntat d'agradir els nostres conciutadans, entre els polítics que estan contents de veure'm a la presó, encara que sigui utilitzant falsos càrrecs entre la gent que els animava a tots el crit de «a por ellos". entre els militants d'extrema dreta que recorren Catalunya amb un ganivet, amb un cúter, per tallar llaços grocs. Allà sí que hi veig ràbia, ira, odi. El moviment independentista català no és un moviment populista, no neix de les fonts del populisme de Donald Trump, del Brexit, o de l'extrema dreta europea. És un moviment sense ira. Nosaltres construïm, no destruïm. Nosaltres proposem. Proposem construir un estat independent, europeu, més just, més proper, més democràtic. Nosaltres proposem, però estem disposats a perdre, perquè estimem la democràcia tant o més que la llibertat del nostre país. I per això vam fer un referèndum on tothom pogués votar.